El Comitè d'Empresa dels Treballadors del Servei d'Assistència a Persones amb Discapacitat o Mobilitat Reduïda de l'aeroport de Palma va comunicar la setmana passada un preavís de vaga indefinida. La causa esgrimida per la convocatòria d'aturades és el greuge comparatiu dels salaris que reben respecte als treballadors d'aquest mateix servei dels aeroports de Barcelona i Madrid. Tenemos que la misma función que estamos haciendo aquí en Palma, en Barcelona y en Madrid están cobrando unos pluses mejores. Y al ser la misma empresa, aunque ellos se niegan a decir que es la misma empresa, pero son los mismos jefes, el mismo apoderado, son todos lo mismo, ahí están cobrando pues entre 100, 200 hasta 500 euros más. El servei, conegut també com a Sense Barreres, compta amb prop de 300 treballadors. El portaveu del comitè d'empresa ha declarat que tenen en marxa diverses denúncies per il·legalitat en les hores complementàries i en els contractes, en l'àmbit de la prevenció dels riscos laborals i per falta d'informació al comitè. Els representants de l'empresa PMR Massa Sagital, concessionària del servei, no han volgut fer declaracions.